I don't exist. So they're all characters that I played, including Jim Carrey, including Joel Barish, including any of those things. They're all characters. Jim Carrey ho va passar molt malament amb una depressió terrible perquè, tal com diu en aquest vídeo, va arribar un moment en què va descobrir que darrere de tots aquests personatges, incloent-hi el de la seva figura pública, Jim Carrey, no hi havia res. I, de fet, aquesta és una mena de malaltia social que no només ell pateix, sinó que pateix moltíssima gent avui en dia, i jo diria que fins i tot podem dir que ho patim tots i totes. Això ja fa uns quants anys, a principis del segle XX, ho va definir l'Erving Goffman. Goffman va fer una mena d'analogia molt fàcil d'entendre al respecte de la manera en què ens comportem socialment i públicament. I ell feia servir l'analogia teatral. Deia que som actors davant d'un públic i que sempre estem performant, sempre estem actuant davant d'ells. Això, al cap d'uns certs anys, va haver-hi més filòsofs i més pensadors que van reforçar una mica aquesta idea, i va ser molt interessant perquè cadascun d'ells el que venia a afegir és que cada vegada més ens trobàvem en un entorn en què la societat ens impel·lia a ser públics. I, per tant, aquell jo que abans estava com molt fermament definit perquè naixies on naixies, amb la condició en què naixies, i al llarg de tota la teva vida tot això no canviava, és a dir, que si tu havies nascut noble, doncs mories noble, i si tu havies nascut camperol, mories camperol. No hi havia mobilitat social. En el moment en què, a partir de finals del segle XIX i principis del segle XX, comença a haver-hi mobilitat social, evidentment, comencen a passar aquestes coses. Comencem a performar pels altres i a estar sempre en constant actuació davant dels altres. Hi ha una filòsofa contemporània absolutament meravellosa que es diu Eva Illouz i que reflexiona sobre aquesta qüestió, sobretot en el temps de les xarxes socials, que, com podeu imaginar, han vingut encara a agreujar més aquesta condició o aquesta particularitat de la manera en què ens movem en la societat. I la Eva Illouz el que diu és que hi ha una mena de saturació absolutament terrible, performàtica, diu ella, de la nostra manera de relacionar-nos en societat, perquè darrere de totes aquestes màscares arriba un moment en què descobrim que no hi ha res. I aquesta buidor, aquesta sensació de no ser ningú, més enllà d'aquestes màscares que ens posem, ens aboquen a aquestes situacions molt límit de gran angoixa o fins i tot de depressió.